L'Ajuntament desbloqueja la platja de l'Auir. L'alcalde de Gandia, Arturo Torró, recull el guany llançat pels hostalers i hotelers de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor i la Universitat de València per iniciar el debat sobre la futura urbanització de la platja de l'Auir. El propi alcalde ha avançat que reunirà amb els tècnics per anar preparant les bases per a un concurs nacional d'idees. El primer que tenim que tindre clar és que el que és la platja de l'Auir, tota l'extensió que estem parlant del voltant de 2 milions de metres quadrats, és sòl urbanitzable des de l'any 83. No estem treballant només a la platja de l'Auir, també estem treballant en altres zones de la platja per a intentar que la platja de Gandia no tinga vida només el mes de juny, juliol i agost, sinó que tinga al llarg de tot l'any. Bueno, yo pienso que lo que se haga en el tema del Alfauir tendría que ser algo pensando un poco en alargar el tema de la temporada. Porque nosotros antes trabajamos, pues empezamos bien desde el mes de mayo hasta la 15 de septiembre, pues había una marchita que eso pues nos daba un apoyo para poder pasar el invierno. Ahora pues tenemos 2 meses de trabajo que realmente son 40 días. Que crec jo ja que en Espanya està tot ja massa massificat, massa urbanitzat i ens teníem que deixar, com aquell que diu, pues un poquet el que ens agrada la platja i la naturalea. És una cosa que jo els deixaria tal conforme està així, perquè en poquetes platges podem disfrutar del paisatge que tenim així. L'Auir és un d'aquells paisatges verges que queden sense construir al litoral del País Valencià. L'Auir és la sortida natural a la mar de les marjals de la Safor. La presència de dunars amb la flora i la fauna que els acompanya és un fet extraordinari per si mateix, sobretot si tenim en compte els processos de transformació paisatgística que s'hi estan donant. Nosaltres el que li diem al senyor Arturo Torró, i com a compromís això és la nostra postura, la platja de l'Auir és la major franja, però la major franja mediambiental, sostenible i ecològica que hi ha a tot el litoral valencià. Cal respectar les franges dunars, els espais dunars que hi ha a la platja de l'Auir i conjuntament amb la Marjal donar-li possibilitats a aquesta ciutat de que creï riquesa verda, riquesa mediambiental i que oferisca, a diferència d'altres municipis, quin és el seu valor verd, el seu valor patrimonial verd. I aquest valor verd passa per conservar i mantindre la platja de l'Auir i dotar-la de contingut, però de contingut que siga sostenible mediambientalment i ecològicament a aquesta ciutat. La platja de l'Auir és propietat de l'empresa Rústiques S.A., que ja en els 70 va intentar construir el complex de les deeses d'Esborja. A lo millor la gent pensa que estem parlant de si en la platja de l'Auir podem fer una cosa o podem fer una altra, de si té que ser protegit o no estem protegit. Jo crec que en aquests moments no estem parlant d'això. Vam fer una espècie d'aproximació econòmica i resulta que si a aquesta platja li donara un coeficient d'edificabilitat del 0,50, el valor que tenia 10 anys, torna a repetir, 10 anys, en pessetes, perquè entonces ho van calcular en pessetes, per al propietari d'aixòs terrenys, que com dic és un usurpador dels temps de Franco, era de 85.000 milions de pessetes. Torna a repetir, 85.000 milions de pessetes estan en joc en una operació com aquestes. Per això tenim que ser molt valents i molt forts, perquè ja veieu que enfront els interessos són molt grans i molt potents. Escoltades totes les parts, ens queda clar que tothom vol realitzar algun projecte a l'Auir respectuós amb el medi ambient i útil per a la ciutadania. Esperem que les tàctiques deplorables del passat no es repetisquen i les parts abandonen els enfrontaments i comencen a col·laborar.